EasyHaler, inhalador de pols seca. Com s'utilitza? Amb Marta Rodríguez, infermera de la consulta pediàtrica de pneumologia i immunoal·lèrgia de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva. Actualment és l'únic inhalador de pols seca que s'ha d'agitar. Destaparem l'inhalador, agitarem en posició vertical, pressionarem el botó fins que s'escolti un clic i deixarem anar, buidarem l'aire dels pulmons amb un costat, col·loquem el broquet entre les dents, tancant els llavis al voltant, realitzarem una inspiració ràpida i profunda i aguantarem la respiració entre 5 i 10 segons. Deixarem anar i taparem. A continuació us ensenyaré com fer la tècnica.